Per mi la medicina de família, doncs, és la, de fet, per mi és la veritable medicina, perquè és l'atenció integral i al llarg del temps de tota la vida d'un pacient. Una de les nostres fortaleses és la continuïtat i la longitudinalitat, és a dir, el pacient el seguirem veient, i després l'altra fortalesa és que el puc tornar a veure si vull o si ell ho considera, amb la qual no tinc per què prendre totes les decisions en un moment determinat, sinó que algunes es poden ajornar i modificar-se en funció del context clínic i de les voluntats del pacient. Perquè tu veus a tota la gent i veus totes les coses de la gent. Unes podràs resoldre-les tu, una gran part. Una part no les podràs resoldre, però igualment no deixen de ser la teva responsabilitat fer una orientació, fer un diagnòstic, poder demanar unes proves o poder acompanyar el pacient al llarg d'aquesta malaltia. Fins i tot aquelles coses que en un moment determinat queden molt lluny. Aquell pacient que té un càncer, evidentment tu no el portaràs, el portarà un oncòleg que fa tractament, però tu l'acompanyes en tot aquest procés. Quan són més joves, a més amb el tema de la incapacitat i el control, però quan són més grans, també el control dels efectes secundaris i l'acompanyament al llarg d'una vida. I fins i tot, quan arriba al final, també els acompanyes amb el seu últim moment, amb el seu final de vida. Ja sigui acompanyant-los a domicili o si per les seves circumstàncies personals o familiars això no pot resultar, o per una circumstància mèdica, doncs quan estan en un centre, en un lloc que tu has estat també en contacte i que tens contacte amb ells.